Bon dia, poble. Reflexió d'avui, breu, curt i ras, com sempre. Aquest país, o aquest estat, aquest imperi vingut a menys, com és Espanya, és l'imperi de la gent ignorant voluntària. Es pot ser ignorant, com jo de moltes coses, però hi ha gent que vol ser ignorant de perquè sí, perquè és la seva cultura, la cultura de la ignorància. M'explico. Ha sortit aquest tarat mental de l'illa que diuen que és president de Catalunya dient que invertirà mils i mils i mils de milions i de milions i de milions. Bé. Us recordo que el Zapatero invertia 4.000 milions de milions també. Ni un. Bon, el Rajoy, 4.200 perquè havia de ser una miqueta més que el Zapatero. Ni un. El Sánchez aquest també va venir i va dir que invertirem a Catalunya perquè sigui el motor de Catalunya. I ara l'illa. Algun votant sociata que sigui capaç de dir-me que sí que aquesta vegada va de debò? Perquè és molt fàcil, és molt senzill, Mireu, l'estat espanyol de sempre es salta la llei, perquè la llei dels pressupostos de l'Estado se la salta cada any, perquè no inverteix a Catalunya el que proposa. Mai. Sempre inverteix menys. Si aquesta llei ja se la salten a la torera, com ha d'invertir a l'illa aquest tarat mental 20.000 milions de milions de milions de milions a Catalunya? Algú que s'ho cregui? Un de sol, Un, només un, només un. Per això dic jo que tota aquesta patuleia són gent ignorant voluntaris. Són voluntaris ignorants. Bar, cervesa, futbol i porno. No volen res més. I pencar poc. Vale? Des d'aquí la reflexió d'avui. Visca Catalunya lliure.